Què va suposar una sèrie com Vent del Pla o Nissaga de Poder per Catalunya? Nissaga de Poder, que era molt radical i que es parlava d'un tema que encara avui no se'n parla, que és el tema de l'incest, i agafant-lo com a excusa de dir què passa quan la gent no pot tenir la relació que vol tenir. Què passa quan les relacions es prohibeixen? Què li passa a una mare quan li neguen la seva criatura? Tots són problemes. Tots són problemes, evidentment. I en Vent del Pla va tornar a fer el mateix amb el maltractament, amb les relacions tòxiques, després amb relacions de dones amb homes més joves, i va moure molts fils. I jo crec que les sèries catalanes es van diferenciar per aquest motiu. No eren sèries només d'entreteniment o d'acció, sinó que tenien sempre alguna cosa com ganes de dir alguna cosa, ganes de remoure alguna cosa, ganes de formular preguntes i que la gent se les formulés. I creus que aconsegueixen canviar la societat, les sèries de TV3, les sèries catalanes? Jo crec que alguna cosa queda. Perquè m'ha vingut gent a dir-me coses. Em va fer molta tendresa. Va venir una noia, joveneta, un dia, i em va dir: jo no ho he dit als meus pares, encara, que sóc lesbiana. I no sé com dir-ho. I crec que les sèries catalanes han fet canviar alguns comportaments. I després han fet una cosa que en el seu moment, ara no té importància, però en el seu moment va ser molt important, que és normalitzar una llengua. Jo me'n recordo que ens deien: no, no, has de dir bústia. Dic: bústia? Però si és busson. No, no, has de dir bústia. Però ara us rieu, perquè tots heu estudiat català. Però jo vaig estudiar en castellà. La meva generació va estudiar en castellà. Molta gent que a mi m'havien dit: aprens català amb les sèries de TV3. Un romanès, això m'ho va dir. Un senyor que em va anestesiar. Imagina't, l'anestesista. Era romanès i em va dir: vaig aprendre el català amb Nissaga de Poder. Doncs molt bé, no? El teu personatge era malvat a Nissaga de Poder. Sí, era malvada. Era malvada, però a mi la gent em salvava. Perquè la gent em deia: mira que ets dolenta, em deien, però tot ho fas pel teu fill. I ja està. Tens la bula papal. Si tot ho fas pel teu fill, tu pots matar gent, però tot ho fas pel teu fill. Si és per la família, no? Si és per la família... Catalunya et perdona. Catalunya i el món et perdona, que és molt fort, eh? Hi ha personatges, bueno, hi ha actors i actrius de Nissaga de Poder que també eren malvats, no? Sí. I quina reacció tenia l'audiència, tenia el públic, no?, quan se'ls trobava al carrer? La gent els insultava. La gent els havia arribat a pegar. A pegar? A pegar, sí, sí. Algú l'havien agafat i sacsejat així. El Massot Kleiner. El van agafar i el van sacsejar perquè era dolent, dolent. Perquè, clar, ara és diferent, però eren primers temps. La gent confonia la ficció i la realitat. Què ens perdem quan no veiem sèries fetes aquí que parlen de nosaltres? Encara que siguin la ficció, les sèries expliquen coses del poble, de la comunitat que les fa. Doncs perdem això. Perdem una manera de veure el món que té cada país, una manera d'entendre'l i una manera d'explicar-lo. És una pena. Per què? Perquè és qüestió de diners. És qüestió de diners. És qüestió de diners. Sempre són els diners, eh? Sempre són els diners. Una altra vegada, no? Els diners sempre són problemes. Sí. Que es vegin els diners, no? Sempre som los artesanos del gran guió fet amb petites coses. Sí, gràcies, està molt bé. Però també estaria bé tenir un bon pressupost. Quina és la teva sèrie catalana preferida? Per no dir les meves, que han quedat molt lluny. Podries, eh? No, no. Potser Merlí, tot i que tenia coses que no m'agradaven, però potser Merlí. Què no t'agradava de Merlí? És igual, no hi entrarem, però... El tractament que es fa de la dona, sí, potser? Sí, no m'agradava. Però era una sèrie molt ben realitzada, molt ben interpretada, amb una frescor i una cosa que jo crec que va anar molt bé en el moment que va ser. Sí. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Ha estat un plaer. Igualment.